Bé, aquest Sant Jordi, com sempre, està farcit de llibres. I bé, farem un petit resum de tot el que hi ha. En castellà, bàsicament, el més important són l'Assedio, de l'Arturo Pérez Reverte. Hi ha una novel·la històrica en castellà d'un pseudònim que es diu Andrés Vidal, encara no se sap qui és, que es diu Heredarás la Tierra, tipus a la capital del mar, una novel·la històrica que passava a la Catalunya de l'any del 1800 i pico, al principi de la industrialització. Després en castellà el Julio Navarro, també està en català, però bueno, com que ell escriu en castellà crec que és millor llegir-lo en castellà. Després també una novel·la tipus el Larsson, que es diu L'Hipnotista, de Lars Kepler, que també està molt bé, és un thriller. Després en català, bàsicament el més important és el Ferran Torrent, amb el Boulevard dels Francesos. Després Els Convidats, que és com una segona part del Pa Negre de l'Emili Teixidor, com una continuació. Després hi ha el Maletes Perdudes, del Jordi Puntí, és un llibre una miqueta més difícil, però és un llibre que està molt bé. Després també hi ha el Xavi Bosch, el Premi Sant Jordi, també és important. I també un que és bastant curiós, bueno, jo el tinc bastant de carinyo, és el de l'Albert Espinosa, el coneixeu tots, que és l'actor i director, que es diu, no me'n recordo, el títol molt llarg, Tot el que podria haver estat tu i jo si no fóssim tu i jo, que és una novel·leta també que està curiosa, com ell és, una mica peculiar. Volia ensenyar-vos aquest àlbum, que és la història de Sant Jordi, que es diu Sant Jordi no tenia cap soldat, i que bueno, té un valor en tot cas més important aquest any perquè és del Toni Jiménez, que és un músic de Cardedeu i que ha fet això, escriure'ns la història de Sant Jordi i posar-hi música. I en tot cas seria el que us recomanaria per Sant Jordi. Hola, des de la Biblioteca Mar de Vilalba de Cardedeu us volem presentar un llibre per aquest Sant Jordi. És un llibre adreçat a tota la família, sobretot als més menuts de la casa. És La llegenda de Sant Jordi, del Lluís Ferrer i la Mercè Canals. El Lluís Ferrer ha escrit la història i la Mercè Canals ha escrit unes fantàstiques il·lustracions. És un llibre explicat amb rondalla dels anomenats pop-ups. Són llibres que tenen pestanyes i que s'obren i dona molt de joc. Ja veureu, el llibre està explicat amb rondalles perquè els papes i les mames pugueu explicar als més petits doncs, aquesta història tan coneguda, que és la primera vegada que es presenta en format pop-up. Ja veu que és molt divertit i que el llibre es pot fins i tot girar de vegades, està ple de detalls perquè podeu seguir les aventures de la princesa, el rei, del drac i de Sant Jordi. Ja veieu com el drac atemoritza tota la població i estan pensant doncs, que la princesa serà la persona escollida per que el drac se la mengi. Fixeu-vos amb els detalls d'aquest llibre tan bonic amb el qual poden gaudir totes les persones de la casa. La veritat és que el llibre de vegades es pot veure des de tots els costats i està molt ben pensat per algú que el pugui narrar. Veieu? Té molt de joc. I bé, esperem que aquest Sant Jordi el pugueu trobar. El trobareu a la nostra biblioteca, estarà a l'accés de tothom i us el recomanem molt fervorosament. Ja veieu que Sant Jordi surt amb la seva, li dirà quatre coses al drac i al final, com tots sabeu, i esperem i desitgem que gaudiu molt del dia de Sant Jordi, Sant Jordi li regalarà la seva rosa a la princesa. Doncs bé, desitgem que us agradi. Moltes gràcies a tots.